Els següents en arribar eren els encarregats de la comissió festera, els pinçons Nelsons. Els mariners anaven formant-se i desfilant, i a poc els caps d'esquadra dirigiren la seva filada. Una dansa amb ritmes africans que proporcionava una batucada portava homes i joves de daurat i roig i blau, uns ballarins professionals que obriren pas a la capitana cristiana en carrossa de pedres, Nerea Gandia Rivera, i l'ambaixador Antonio Moreno Ferrero, amb la Unió Artístico-Musical de Moixent.
Després començà el bàndol moro amb els tuaregs i el cavall batidor, primer amb una fila de dones i monedes al cap i després amb dones amb la cara coberta, totes vestides d'oscur, acompanyades de la Unió Musical de l'Orxa.
Tot seguit, els masauris carregats de plomes i baix l'expectació de fontanars avancen mentre a poc va baixant el sol i van caient les temperatures. Entren els Pirates de Groc i Negre, acompanyats de la Unió Artístico-Musical Balladina. Blanques i daurades, guapíssimes, la comparsa de les dones de Mubaraks, acompanyades de la Liga Fontiguerense.
Ja han passat els mesos més calorosos de l'estiu i, com no, la visita a Fontanars dels Alforins no podia faltar. Bueno, la veritat que estem passant una molt bona entrada avui dissabte 1 de setembre, fresqueta com es pot veure, i jo crec que efectivament hem passat ja les festes del mes d'agost i ara disfrutant de les últimes festes de moros i cristians que queden així en la nostra comarca, en la Vall d'Albaida. Avui és l'entrada així de Fontanars, en l'entrada també d'Olleria. Demà tenim també festes en Quatretonda, la processó, i com no mos quedarà ja Isa Cloenda, que són les festes de moros i cristians d'Albaida. Disfrutant d'un espectacle el que fan les filades de moros i cristians de qualsevol dels municipis de la nostra comarca. Jo crec que és un espectacle de color, de música i també per a tots els sentits, no? Jo crec que estem disfrutant d'una magnífica entrada. Tu creus que culturalment i humanament, en un territori en el que cada volta tenim més mestissatge de búlgars, de gent que ve de fora, això està unint patrimoni i està unint també, no sé, com diguem, cada volta més cultures? Bueno, efectivament, jo crec que hi ha una multiculturalitat en el que és la Vall d'Albaida. Això és una representació de lo que ha sigut el nostre passat, de lo que és la conquesta i la reconquesta, la conquesta dels moros i la reconquesta per part dels cristians. És una representació d'una cultura, la cultura que hem viscut així en el territori espanyol i també en el territori de la Comunitat Valenciana. Però jo crec que és molt important el que a través d'esta cultura, en aquest cas festiva, podem donar a conèixer també un territori, el territori de la nostra comarca, el de la Vall d'Albaida, que està esperant als visitants per a que vinguin a conèixer qualsevol dels elements de la nostra cultura, en aquest cas festiu, però també elements patrimonials, elements festius com este, elements com és la nostra gastronomia i com és el nostre patrimoni natural que tenim en la nostra comarca. Per tant, tota aquesta multiculturalitat fa que la gent estigui, jo crec que atraguda per la nostra comarca i que vinga a visitar-nos. Només hi ha que veure com estan els carrers d'aquest municipi de Fontanars dels Alforins i qualsevol dels carrers de la nostra comarca quan es fa festa. Molt bé, Filiberto Tortosa, gràcies per la teva invitació. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Els hindús apareixen amb la Societat Musical d'Agna. Desfiles amb dones també excepcionals, amb tonalitats morades i grans plomes llargues. La comparsa dels moros alforins, de verd, brillaven com mai. Homes i dones i fins i tot un xiquet, acompanyats de la Unió Musical de Moixent.
Els arabecs, amb carruatges portafocs, anuncien la capitania mora. Homes amb zancos simulen dragons, ous que asseguren la descendència. Ballava dins la carrossa mentre el públic les oferia el seu homenatge. Un final molt especial que reservava la sorpresa de les barques per a grans i menuts al poble de Fontanars.